Com ja us vam explicar, el regidor d'Esports de Granollers i exjugador d'handbol professional Álvaro Ferrer acompanya Víctor Font en la candidatura a la presidència del Barça. Ferrer seria responsable d'handbol i avui ens explica les línies generals del seu projecte. Inicialment em vaig quedar una mica, no deixa de ser un... No sorprès, perquè no és sorprès, però sí una mica doncs, valorar la magnitud de la proposta. Al final, la responsabilitat és ser el responsable, el màxim responsable de l'handbol. I començo el que vaig fer inicialment és valorar durant aquests 3 mesos, no? Doncs, la dimensió i la realitat i la capacitat per poder generar el projecte. Tot el projecte esportiu d'Hacia el Futur és completament transversal, sobretot en la part esportiva, és a dir, els mateixos principis tenim al futbol fins a les seccions no professionals. I amb aquests principis no, és la base a través d'on construïm. I sí que haig de dir que jo he tingut llibertat total, compartida, no? I tutelada pel Juli i compartida també amb la resta de responsables de les diferents seccions. No? El Víctor és un líder que té un potencial brutal. O sigui, la situació actual del club ja la teníem prevista. O sigui, no amb la dimensió que hi ha ara, no? però sí que ell sempre ha parlat de la tempesta perfecta. Jo, per mi, hi ha una capacitat molt, molt gran, que és el lideratge. Però a part del lideratge, tu has de ser, o sigui, has de tenir la capacitat de saber generar equips. Jo sóc una persona feta i formada a Granollers, no? amb una experiència aliatada, però jo he tingut també la sort de viure una gran experiència fora de Granollers. He tingut la sort de conèixer clubs grans en funcionament de Champions, Atlético de Madrid, Ademar de León. He tingut la sort d'estar a l'estranger, de poder competir la Bundesliga. O sigui, tinc moltes sumes de moltes visions. Balonmano Granollers és Balonmano Granollers. I el Futbol Club Barcelona és Futbol Club Barcelona. Ara mateix és una dimensió, doncs, que històricament hi ha molta competència, però és una dimensió molt, molt diferent. L'entrevista sencera la podran seguir aquesta nit a l'Hangar 09. Canviem de tema. Hem de precisar avui una informació emesa dimarts passat en la que explicàvem la resolució de la denúncia al Club Natació Granollers i al seu president, Eduard Escandell, per presumpte frau electoral presentada per Josep Lluís Yeste. Una denúncia que ha estat desestimada provisionalment i que, per tant, encara té recorregut judicial. Yeste ha afirmat a aquest mitjà que pensa recórrer a l'audiència provincial perquè considera que se li dona la raó en primera instància.